que grau la veu. S'han trobat 9 làpides sepulcrals del segle XIII. Aquí tots són... que són gent enterrada aquí, evidentment. Hi ha alguna cosa important, algun costat important o són...? Bé, lo de la importància depèn de l'època, no? Avui es considera més important un futbolista, aquesta gent consideraven important sobretot els caps de l'església, que eren els abats. O sigui, aquí hi ha... Entre ells hi ha almenys segurs 3 abats. Abans aquí que estava tapiat això? Sí, em sembla que estava tapiat. Sí. Estava, hi havia una paret aquí. Aquí hi havia la rectoria. Ah. Va, merci, Molt bé.